A l'abril, Gremicat ha complert 20 anys. El 2002 van començar amb molta il·lusió i professionalitat el repte d'assessorar autònoms i empreses amb la prestació de serveis laborals, fiscals i jurídics. Actualment som 20 professionals que estem assessorant 200 autònoms i 300 societats. Volem agrair als treballadors que estan i han estat durant tots aquests 20 anys a Gremicat. També agrair als nostres col·laboradors i proveïdors que ens ajuden amb la prestació de serveis als nostres clients. I sobretot, 20 anys d'agraïment a vosaltres, als clients. Amb vosaltres han viscut nombroses experiències i sobretot les hem superat. A Gremicat portem 20 anys escoltant i avançant amb els nostres clients.